Pol. Jo em dic Isabel. Gemma. Jasmina Martín. Lídia Carreño. Natàlia. Eva Cabello. Em dic Sílvia Cabrera. Isaac i... Aroa. Sergi Galán. Albert. Sandra. Boretti. Maria José. Antonio. Natàlia. Laura. No imaginarte, como no recordarte, hace apenas 2 años, cuando eras la princesa de la boca de fresa, cuando tenías aún esa forma de hacerme daño. Ahora es demasiado tarde, princesa, búscate otro perro que te ladre, princesa. És una pregunta interessant, eh? Regalar. A mi m'agrada més donar que no pas que em donguin. Soc més feliç donant que rebent. Home, que et regalin mai està malament. A veure, es viu amb il·lusions diferents. M'agrada molt regalar per saber la cara, si li agradarà, si no. I que em regalin, doncs, també. En determinades ocasions fa més il·lusió, també. Bueno, segons a quines persones, doncs, que em regalin o regalar. Jo crec que... regalar. Perquè, no sé, sempre m'ha agradat això de dibuixar molt, fer molts detalls i aquestes coses i feliç a la gent, perquè no. A mi m'agrada que me la regalin, no mentiré. Però crec que regalar. Ah, un salt de plens per la Patum de Berga fa 2 anys. Aquest. A mi m'agrada més que em regalin, perquè sóc molt dolenta fent regals i em costa molt. Sí, regalat. Però bueno, regalar també m'agrada. A mi regalar, molt més. Que em regalin. Home, que em regalin, òbviament. Tot duro soc. Home, a mi m'agrada més regalar. Home, que regalin, no? Bueno, les dues coses, no? Estan bé. S'ha de regalar perquè et puguin regalar. A mi m'agrada, bueno, les dues coses. Més regalar, eh? Me fa molta il·lusió. Depèn de la persona i l'ocasió. Regalar. Regalar. Doncs ni m'agrada que em regalin, ni m'agrada regalar. Bueno, perquè jo quan vull fer alguna cosa, ho faig en un moment qualsevol i sense tenir en compte els dies i cumpleanys i sants. No m'agrada regalar i no m'agrada que em regalin. El que m'ha fet més il·lusió... Els meus fills em van regalar ara pel 10 de maig, pel meu cumpleanys, un àlbum de fotos des de la meva infantesa, les fotos amb ells i bueno, jo prefereixo això que una cosa material. Un dibuix. Del meu net. Bueno, dels meus nets. Bueno, el millor regal que m'han fet mai ha sigut la festa dels meus 18. Em van fer una festa i va ser amb tota la família i amics i va estar molt bé. Un cotxe. El cotxe. Em van regalar els meus pares quan vaig fer 18 anys el cotxe que actualment el porto encara i és una màquina. Sí. Què m'han fet mai? Anar-me de viatge. Bueno, pujar un avió l'havia pujat en la meva vida i bueno, doncs... pujar un avió i anar-me de viatge amb avió. Era amb la meva parella i tal, i ja està, bueno, ens vam anar de vacances a Sevilla i res, molt bé. És que hi ha molts regals que m'han fet molta il·lusió, però en general els que m'agraden més són els que et fan manuals, com per exemple un pòster amb tot de fotos o coses d'aquestes. Bueno, el regal que em van fer pels 18, que bueno, em van fer una festa i... em van regalar anar-me'n de viatge i no sé. Vam anar amb les amigues a Port de la Selva. El carnet de cotxe als 18 anys. Doncs alguna cosa que hagi fet la persona, a mà, no una manualitat. No, materialment no. De coses materials no me'n recordo. Immaterials potser sí. Alguna? Però no ho explicaré. No es pot explicar. Home, són molt privades. Home, però sexual, òbviament, això no es diu mai, això no es pot dir, ho sento. Bueno, doncs aquest últim Sant Jordi, perquè la meva nòvia no és d'aquí i li vaig regalar, bueno, li vaig enviar un llibre i una rosa. I clar, ella no està acostumada a aquesta tradició i li va agradar. Sí, de Sevilla. Unes entrades per un concert del Barrio. Potser el regal que em va fer la meva parella, que em va fer, bueno... una foto que teníem d'un viatge, me la va fer com de 3x4, molt gran. Quan ma mare pels 18 em va regalar un viatge a Ibiza. Perquè tenia moltes ganes d'anar-hi, vam anar amb els amics i clar, joder, és Ibiza.
i vam anar al Club 5 de les discoteques i pues, va estar molt bé. Sí, sí, una vez cuando estuve de viaje por mucho tiempo, cuando volví a casa, mi novio me regaló unas fotos de nosotros dos y de amigos y de viajes y hizo un mural, un conjunto de fotos y pegó todo en la pared y todo, como que me sentía falta y todo, y cuando llegué a mi habitación y fue una sorpresa, me quedé muy muy feliz. Creo que esto es lo que vale más do que una, que sea una joya o algo así. Porque me encanta intentar trobar aquella cosa que le fa ilusión a la persona, ser detallista, y aviam, rebre també m'agrada, però el fet de dedicar uns moments a la persona i anar-ho a buscar o manufacturar-ho, doncs hi disfruto. Sí, sí, recordo, bueno, vídeos que he fet per amics. Jo em dedico a la producció audiovisual i llavors doncs això és liar alguns amics a fer segons quines gravacions, llavors pues muntar-ho i fer un clip. Que m'ha fet més il·lusió fer? El regal que m'ha fet més il·lusió fer. El regal que m'ha fet més il·lusió fer? Que jo hagi fet. Potser la meva filla, pues, les disfresses que li regalo, que és el que aprofita i amortitza més, que li encanten, no sé. Sí, em diuen que donar carinyo o donar alegria, això és em diuen que és el millor regal, que és el regal del dia a dia que dono. Un cap de setmana. Un cap de setmana per la meva parella, els dos junts. No sé, potser els familiars, els que, quan, el típic que la mare fa 40 anys o el germà fa 18 i coses d'aquestes que és molt elaborat, que fas durant molt temps, amb l'ajuda de moltes persones, aquests. No sé, però regalar uns bitllets d'avió a la meva parella per anar a fer un viatge junts. Pues a mi, bueno, n'hi ha molts, però sobretot regalar roses i coses així m'agrada molt. No he donat molt amb el regal idoni, no? Que és el que sol passar, no? Que regalen coses i les llances perquè no són el que a tu t'agrada, no? Això és molt, molt habitual. Però sí, és molt difícil donar a la tecla bona. Doncs l'any passat un llibre a la meva germana de fotos de quan eren petites. En plan festa sorpresa amb els meus pares de la jubilació, potser és el regal que més m'ha fet a mi gràcia fer-ho i ells ho han rep molt bé. Doncs mira, ara estem fent un conte per la mestra i ens fa molta il·lusió perquè és amb les cares, és personalitzat amb les cares dels nens i estem molt ficades les mames amb el tema aquest. Quan el meu germà es va graduar a la carrera i vam comprar un rellotge amb mi mare i una pluma, que la vam gravar amb el seu nom i la data. Pero a mí me gusta más regalar y creo que cosas hechas por nosotros mismos tienen un valor mucho más especial cuando regalamos. Doncs el darrer va ser la meva festa sorpresa dels 30 anys. Els vaig fer al març, però una setmana abans doncs em vaig trobar 40 persones posades a dins d'una sala a punt per sopar i per fer una festa a Bollywood. Sigue con tus movidas, reina, pero no pidas que me pase la vida pagándote fianza. Demasiado tarde, princesa. Búscate otro perro que te ladre, princesa. Ahora es demasiado tarde, princesa. Búscate otro perro que te ladre, princesa. Una más, la última. Demasiado tarde.